Han calgut uns quants anys i moltes negociacions, però finalment les dues escoles d'enginyeria de la ciutat, la de tècnics i la de superiors, s'han fusionat. La nova Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ja funciona com una de sola des del curs passat i fa unes setmanes alumnes, docent i personal d'Administració i Serveis han escollit el primer equip directiu. Avui parlem amb el primer director electe de l'ESIAT, en Xavier Roca. Comencem. Xavier Roca, què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Benvingut a Canal Terrassa amb, amb, aquest, amb aquesta responsabilitat gairebé, gairebé recent. Uh, comencem, Xavier. Uh, Explica'ns una mica per què la motivació, per què decideixes uh, presentar-te o afrontar aquesta responsabilitat, que a més a més no és només la d'encapçalar un equip directiu, sinó el primer equip directiu d'una electa d'una escola tan gran com, com és aquesta, la de les dues escoles d'enginyeria del Ciutat. Sí. Sí, la veritat és que a veure, jo ja estic, bueno, estic vinculat doncs, com a docent o professor, en aquest cas, doncs, a l'OPC de doncs, Terrassa des de l'any 99. La veritat és que, bueno, en aquest cas, doncs, a l'OPC de Terrassa on me la sento molt, molt pròpia, eh? en aquest cas, doncs, amb carn pròpia, tot i que no sigui jo de, de, de Guitarrassa, sinó de Vilafranca de Penedès, però sí que és veritat que eh, bueno, he anat veient l'evolució, d'aquest procés d'integració doncs, de les dues escoles i a més a més els últims sis anys doncs, m'ha tocat en aquest cas doncs, estar, bueno, tocat, doncs, he estat doncs, director d'una d'elles dues amb la qual doncs, he viscut molt en primera persona no? i l'última part d'aquest últim any a més a més doncs, m'ha tocat fer doncs, delegat del rector doncs, justament doncs, de l'àmbit acadèmic dintre d'aquesta creació d'aquesta nova escola amb la qual doncs, encara he vist en, de més en primera persona justament aquest procés i, i, i això ha fet que que tingués un que ara mateix amb un coneixement de causa, tot plegat doncs, com ha nascut aquesta escola, que jo crec que això pot ser ara mateix molt útil per la, per la comunitat universitària. No? A part d'això, crec que és, que és un projecte molt ambiciós, un projecte molt interessant i amb un potencial molt elevat, no? aquest projecte nou, aquest gran projecte d'aquesta gran escola que és l'ESAIAT com a tal. No hem dit, però vas rebre un 86% de, de suports de, dels, dels participants a la, en aquesta votació, que és que és un suport força, força massiu. Mm. No? Uh, escolta'm, No? escolta, Xavier, aquest, aquest, procés va començar, com dèiem, fa, fa... De fet, jo em sembla que des del 2006 o 2007 que sento parlar d'això, sí. amb els successius directors n'hem pogut anar parlant, i semblava que no arribava, que sí que es volia, però costava. No? Ara sí que sembla que, que s'hi ha arribat. Uh, com, ha anat aquest procés? Quin balanç en fas? Ja sé que no has estat sempre en les negociacions, però quin balanç en fas i, i en quina situació estem? Què, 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 falta per fer encara? A veure, tot això arrenca ja fa 10 12 anys enrere, deu fer en aquests moments, ja, que avui no, doncs, no hi era personalment, evidentment. Uh, arrenquen les primeres converses, sé que hi ha els primers moviments per poder doncs, fer aquesta, aquesta escola nova. També és veritat que pel camí apareixen, apareix, en, apareix en Bolònia, el pla d'estudis de doncs Bolònia, tot plegat això fa que, que s'introdueixi molt de soroll en el sistema, no està clar com, que, com seria, en aquell moment no estava clar com siguin els graus, com serien els màsters, el que fa és que, en certa manera, doncs, que aquesta situació s'ha refreda, perquè cada escola tenia que endreçar diguem, les seves titulacions com a tal, i fins ara doncs, fa doncs, dos anys, tres anys cap aquí, amb una empenta molt forta des de rectorat, en aquest cas doncs, amb, el, amb el rector actual, i amb la complicitat de les dues direccions, de les dues antigues escoles, doncs, es va tornar a engegar una altra vegada el tema. Uh, a partir d'aquí, doncs, bueno, jo crec que a vegades les, la fruita cau de l'arbre quan està prou madura. No? Doncs ha anat madurant, en aquest cas, doncs en per, mm. per aquests últims anys i ha arribat al moment en què estava madura i això caigut, no? mm. caigut. Doncs, ha caigut. Evidentment, sobre de fer de terme. Com a... uh, just sé que fa un any que, que presentàveu aquesta fusió, es feia una mica la presentació en públic, i es marcava el termini de dos anys per fer les primeres eleccions. Mm. En aquest cas, el, el nou equip directiu ha passat just un any, és a dir, que ha anat tot molt ràpid. Uh, en quina situació està el la fusió. Que queda, queda alguna cosa per fer? Sí. Està tot acabat? No, representa que l'escola com a tal ja va néixer el 25 de novembre de l'any passat, o sigui, ja justament fa un any i pocs dies, que, que ara hem celebrat el primer aniversari, i en principi l'escola ja existeix, les situacions ja són de l'escola, i ara a partir d'aquests estudiants ja són de l'escola, el personal que hi treballa ja és de l'escola, doncs ja fa un any en aquest cas, i l'últim que faltava per acabar de tancar el cercle era que hi ja és el primer període electoral. En aquest cas, doncs, en el seu moment, inicialment, hi havia una certa cautela, es va decidir que potser podíem esperar entre un i dos anys a fer aquest, aquest període electoral. Finalment, doncs, les coses han anat, jo crec que fins tot millor del que ens, esperàvem tots plegats, han anat fluint, ens han anat entenent, han anat coneixent tot, tothom, les coses han anat avançant i, i bueno, pel que sigui, doncs, finalment, aquest període electoral s'ha avançat una miqueta també del que estava previst inicialment i per això hem anat ara. Amb la qual cosa, certa manera, ja el que falten ara són detalls, no? detalls de que evidentment venim d'una fusió de dues escoles en... que per separat havien tingut uns doncs, vides paral·leles però no va una sobre l'altra o sinó sigui, no que va solapades com a tal vol dir que hi ha procediments que s'han d'acabar doncs, de, de polir, d'unificar, eh, d'adaptar, en certa manera, les doncs, coses molt del dia a dia, eh, però que a partir d'aquí, doncs, amb aquest procedimental, i després a nivell, doncs, una miqueta, doncs, de, de, tema de, de, que ara mateix la gran escola disposa, doncs, dels espais, de la suma de les dues escoles, doncs ara, doncs, un altre dels temes que queda puntualment per acabar és el tema d'agrupació o reagrupació, bàsicament, doncs, departamentals i, i d'optimització d'aquests espais per trobar fins i tot uns espais destinats a estudiants. Eh, doncs, en certa manera, ara, el que falta ja és el, diem, el acabar d'avançar el dia a dia amb aquest encaix de les dues escoles però que l'escola doncs, ja està funcionant, faran que funcioni, no té gaire enrere, amb el qual la batida ja és seguir avançant i que rodi la roda. I els alumnes què, que aporten? que no han començat aquest curs, sinó que ja, ja venen de cursos anteriors, han notat algun canvi? De dir, a partir d'ara les classes de les... movem no. cap aquí? Sí, aquest primer any, bueno, primer any no, les titulacions són relativament autònomes, cada titulació té el seu pla d'estudis, com a tal, doncs, eh, ja podia passar ara que sigués entre en d'una de les dues antigues escoles amb dues titulacions diferents i que, els, i que cadascú seguia el seu camí. Doncs ara el que han fet és agafar totes les titulacions i sumar-les, en aquest cas, o sumar-les. O sigui, ara caminen en paral·lel una de l'altra. Sí que és veritat que ja abans ja hi havia moviments entre les dues antigues escoles, hi havia autoris compartits, per exemple, mm. o espais comuns que estaven compartits. Uh, aquest quadrimestre hi ha hagut alguna classe que s'ha compartit, eh, que, ha anat, que ha anat canviant d'antics edificis, però és que ara l'escola és tot, els edificis són tots els aularis, amb la qual cosa ara les classes poden caure un vagi millor en aquest cas pel conjunt final, en quant a dimensions, en quant a capacitats i en quant a titulacions. I ara, en quina situació ens trobem? Trobem una escola de, no sé si són 4.000 alumnes, eh? que la dimensió ha crescut molt respecte a les dues anteriors. En el marc de la de UPC, de la Universitat sí. Politécnica, que, on estem? O sí, sigui, a veure, ara estem, estem, som una de les dues grans escoles que hi ha en aquests moments d'enginyeria doncs, a, a Catalunya, juntament doncs, amb, amb industrials de Diagonal, de, de Campus de Campus Sud, Ho dir, perquè més gran o més petita, vull dir, a vegades en diferents 50 estudiants, Els estudiants pugen i baixen en un quatrimestre, vull dir, no, no acabes de... De, sí, esteu, de situar... esteu, esteu els primers empatats a punts. Però sí, entenem. però és, tampoc és objectiu ser els primers en aquest oh, no. cas, en res. Eh? El que sí que és important és, evident, és tenir la magnitud global. No? Estem parlant d'aquests 4.000-4.100 estudiants, estem parlant del, del voltant de 400 professors que tenim, doncs, en aquest cas, estudiant a l'escola, d'aquests 160 170 personal de viciserveis que, doncs, que tenim treballant per a l'escola com a tal, i això implica que, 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 que evidentment, és com una petita ciutat que, que ha de seguir treballant i funcionant, no? Que moltes vegades el trobes que, que més que, que director hi ha moments que podrà ser un petit alcalde, no? En certa manera, sí. perquè, evidentment, és el dia a dia de molta gent, això, no? És una empresa més gran que hi ha terra, a Terrassa, segurament, quan quant a una persona que mobilitzant. Sí. Clar, això vol dir que ara mateix tenim un potencial enorme, tenim 17 titulacions en aquests moments en marxa, una 18 que està al setembre que ve doncs, tornarà a començar, amb la qual vol dir que, que tenim un ventall de possibilitats eh, de diferents àmbits i diferents camps dintre les tres grans enginyeries que tenim aquí a l'escola, que és la industrial, l'agroespacial i també tenim telecomunicacions dintre àmbit de l'àmbit visual, que a més a més ens permet moltes complementarietats i que entre elles ens doncs, puguin arribar doncs, a, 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 a compartir coneixement i a compartir, evidentment, doncs, a partir d'aquí també doncs, a tota fusió té costos, evidentment, i no sé, en el vostre cas, sempre, sempre dit, sempre s'ha dit, que aquesta fusió no comportaria ni acomiadaments, ni reducció de plantilla, ni etcètera. Està sent realment així? Sí. És que, de fet, veure, no hem disminuït el nombre d'estudiants, no hem disminuït el nombre de titulacions, no hem tancat assignatures, o sigui, no hem presentat res. L'únic que hem fet ha estat, doncs, eh, que estàvem un de l'altre, doncs ara estem encara més al costat de l'altre representa caminant conjuntament, però en principi doncs, no, no, no afecta res. I, el, I les titulacions per això es poden veure afectades en un futur? Ara sé que teniu 7 graus i 5 màsters en industrial, 2 graus i 2 màsters en aeroespacial, un grau en telecomunicacions i 5 programes de doctorat. Això és el que teniu ara. Això sí. es pot veure modificat a banda d'aquesta nova que ve? No, pot, no, no hi ha cap mm, regrupament ni res, no? Per la fusió no té res a veure. No. Si sí, n'hi ha, es passarà altres altres coses. un dia o altre reestructurar mapa de titulacions, no? Però de la fusió per a veure. Al revés, la fusió que ens dona segurament és una altaveu més gran, mm. encara per poder arribar a més llocs. I sempre dic que, que l important quan tens 17-18 anys que has de prendre una decisió per anar a la, a la universitat, no és que prenguis una decisió equivocada, Eh? El problema acaba sent quan aquesta jo la perquè tens falta d'informació. Ara mateix tenim un altaveu molt gran. L'escola ara mateix té, està en els mitjans, està en aquest cas, pot arribar a molts més joves que arribava abans, tenim molta més capacitat, amb la qual cosa bàsicament el que volem és donar-nos a conèixer que tothom sàpiga. A partir d'aquí, si la decisió és no venir a l'escola, evidentment no es respecta, però d'entrada sí més no, que sàpiguen el que estem oferint a l'escola. I ara a l'escola tenim molts perfils diferents, amb un ventall molt gran de titulacions, que és que jo diria que una persona que vol fer tecnologia del Vallès no es pot escapar en aquest sentit, mm. perquè evidentment que tenim doncs, des d'una banda més professional, més cap a l'enginyeria industrial que o sigui, fins a una banda més l'espacial, més eh, generalista o no tan generalista, és igual. Mm. Tenim un ventall molt ampli de molts camps diferents. I l'oferta formativa cap on pot créixer? Ara comentaves que mm. No, una nova titulació, no? Sí aquí eh, nosaltres el que tenim clar és que que ara mateix amb aquests 4.000 estudiants que tenim, vol dir que tenim, estem oferint 1.190 places cada any d'accés nou a l'escola, eh, que aquestes places, la majoria d'elles, gran part d'elles, són de grau, que en el tema del grau doncs, està relativament ja, doncs, créixer amb graus és complicat, perquè a més a més doncs, els, els, els estudiants amb 18 anys que ens entren doncs, tampoc no que estiguin creixent doncs, desbordadament, sinó que cada vegada neixen doncs estar, o a menys en aquest cas i tenir menys, menys nombre. El que sí que tenim o que també volem en aquest cas és intentar obrir les portes cap a l'exterior. Ja fa anys que estem exportant talent, que estudiants nostres se'ns acaben l'últim any i se'ns acaben marxant a fora i acaben fent a fora doncs, amb una dola titulació o que sigui doncs, amb un conveni que tenim a fora. I el que volem és fer el mateix però també l'inrevés. Intentar també captar talent. Mm -hmm i ara per cap talent justament aquest setembre m'ha arrencat dos màsters nous completament en anglès, a més més punters, un d'Engineering de, de Management i un altre de, de Space Engineering, amb el qual el que esperem bàsicament aquests dos màsters és justament això, és captar gent de tot el món que puguin venir aquí justament acabar de, desenvolupar aquí la seva docència, amb la qual moltes vegades va també vinculat amb la seva recerca, perquè després que estiguin aquí fent un doctorat, amb de és una forma de ser també un imant d'aquest talent que moltes vegades d'aquí el fem i se'ns en va. Uh, parlem una mica de les sortides professionals que té l'estudiant d'enginyeria. Mm. Quin percent... no, cal, no sí. cal parlar de percentatges perquè no, tampoc és el cas però una mica quin, quin futur espera aquest, avui estan molt preocupats si comencen uns estudis què passarà si fan uns estudis acabaran treballant en una altra cosa l'enginyeria sí, aquí, en quin, en aquí tenim una... un... Mèican, un contradictori no? tenim una contradicció de que en aquests moments a Espanya en general, eh? parlo ara mateix no només aquí al voltant de Catalunya i a Barcelona a Espanya falten enginyers de fet les empreses demanen, més engin... demanen enginyers demanda i no els troben, moltes vegades van a buscar fora. De fet, ens trobem aquí, per exemple, que, que les últimes dades que tinc, que fa un parell d'anys, de les dues escoles per separat abans d'unir-se com a tal, amb la qual doncs, evidentment les situacions s'han mantingut, estem parlant que més de, més de 9 de cada 10 titulats que acaben en aquests moments de l'escola estan treballant abans d'un any d'haver-se graduat. Clar, això hi ha poques titulacions o poques escoles que ho puguin dir a un nivell espanyol en aquest cas. Algunes està fregant al 100%, fet al 100%, l'àmbit tèxtil, per exemple, és, uh, està molt demandat. Hi ha moltes més feina que no pas, que no pas estudiants que hagin acabat com a tal. No? Però clar, aquest no sobre 10, en aquest cas, el que fa és que ens dona en aquest cas la garantia de que l'empresa uh, li agrada el, que estem, el producte que estem fent, que estem formant per poder treballar en quant enginyeria, amb el qual com a tal vol dir que anem ben encaminats, i al revés, que moltes vegades no poden arribar a cobrir les places de, de feina que tenen perquè justament falta més matèria primera, falta més més d'enginyer com a tal, que pugui sortir a fora. Llavors, l'escola el que intenta sempre, és, o ha intentat sempre en aquest cas històricament, és un pèl avançar-se al futur, no? visualitzar com, què, bueno, què es demanarà l'enginyer d'aquí X anys i e intentar si podem ja començar a fer-ho des d'ara. No? Ho dic perquè mm, jo sempre tinc aquest discurs de que no sabem ben bé què passarà d'aquí 20 anys, d'aquí 30 anys, d'aquí 40 anys, de fet part del meu programa electoral l'ha enfocat a com hauria de ser l'escola d'aquí 30 o 40 anys, no sé bé què passarà, el que és que sabem és que el, segle XXI tecnologia. Com a tal, mm -hmm. sigui el que sigui, avançarem tecnologia. Quines seran les professions? No ho sabem. Vale? Exactament quina feina farà? No ho sabem. El que sí que sabem és que serà tecnologia, la tecnologia evidentment és la base de l'enginyeria. Amb la qual tenim clar que per poc que ho fem, seguirem fent enginyers. Com seran els enginyers? No ho sé. De fet, és que m'és igual, tenim el potencial com per adaptar-nos justament al que ens demani el mercat perquè tenim ara mateix 20 i escaig departaments, 30 i escaig grups de recerca o si sigui, tenim uh, molts àmbits d'expertesa que vinculats d'una manera o treballats d'una altra manera poden arribar doncs, a conformar l'enginyer que, que realment ens faci falta d'aquí doncs, 20, 30, 40 anys uh -huh. endavant. Moltes gràcies. Escola Superior d'Enginyeries i Industrial, Aeroespacial i Audiovisual Aero de Terrassa. Uh, teniu 12 titulacions en industrial, 4 en aeroespacial i 1 en telecomunicacions. Uh -huh. Potser la de comunicacions és on, on hi ha més camí per per recórrer? A veure, Quan? les telecomunicacions que tenim aquí a Terrassa no són les telecomunicacions pròpiament dites que podem conèixer. està molt pesat més en, en tema de visuals, més d'imatge i so. amb la qual busca un públic un pèl diferent que l'enginyer de telecomunicacions com a tal. Eh, uh, això fa que, evidentment, tampoc no pots fer 4 o 5 titulacions, en aquest cas, vinculades justament eh, en aquest àmbit. I de fet és el que queda més per recórrer que jo, sigui, el que té menys quantitat, perquè és el que menys anys porta a nosaltres, en certa manera. Vull dir, vivim industrials, doncs, fa més de 100 anys que estem fent un enginyeria industrial, l'aeroespacial, doncs també ara mateix hem de fer 14 o 15 anys que l'estem fent, mm -hmm. audiovisuals, en certa manera, doncs és el que té menys, o té menys històric, eh? i a més a més que té escoles de telecomunicacions molt potents al voltant mm -hmm. dintre l'OPC, amb la qual cosa ens hem hagut sempre d'intentar buscar l'alternatiu, el poquet públic alternatiu, a través justament de centrar-ho en una de les vessants de telecomunicacions que menys està tocat a tema de telecomunicacions, enllà de telecomunicacions com a tal a Barcelona. Molt bé, Xavier, parlem de la candidatura del, del programa programa de mandat o el programa electoral, no sé com en dieu. Per cert, quant temps, per quant temps és el...? Quatre anys. Quatre anys. Quatre anys. Una mica en aquest termini, què us heu plantejat? Quin, quin, per on aniran els trets d'aquests mm -hmm. quatre anys? A veure, aquests quatre anys, d'entrada, tot i que vinguem de la integració de dues escoles, no deixem de ser una escola nova. Com a escola nova, evidentment, entrem en un primer procés de consolidació de la mateixa. Consolidació vol dir que, evidentment, tothom ha d'acostumar-se que estem en una altra escola, ara d'entrada, amb no? mm. la qual cosa hi ha molta part de pedagogia encara d'acabar eh, d'integrar, doncs, diguem-ho així, tot el que siguin els recursos que tenim a l'escola. Després, m'he de comentar abans no? que, que som una escola que està molt arrelada al territori, volem seguir mantenint o incrementant aquestes arrels, volem encara potenciar més justament aquest traspàs o aquest arrelament en l'entorn doncs, de Terrassa i del Vallès en general, i al mateix temps volem també fer créixer les branques no, d'aquest arbre perquè tingui arrels, les mm -hmm. branques cap a l'exterior. Ho comentava abans, doncs, que realment doncs, tenim un potencial de molts estudiants nostres que ens acaben marxant a fora per treballar a fora, a llocs punters arreu del món, i volem seguir incrementant aquest, uh, aquest flux, però també que s'inverteixi, i també que es pugui venir de fora justament a treballar aquí com a centre potent que som doncs, de recerca en el Vallès. No? I a més a eh, dia a dia, eh, doncs, evidentment, hem d'acabar d'implantar aquests dos màsters, que tot just acaba de començar, fa un mes i mig que els, que els tenim treballant, el qual vol dir doncs, una campanya de promoció i, evidentment, desenvolupar les de assignatures, i de, de, ja estem treballant de cara al següent, que serà el, el setembre de l'any que ve. No? I, perquè amb aquest grosso modo doncs, seria el que, els trets bàsics del que ens plantegem ara, aquí a mig termini. Mm. Uh, fa uns dies, quan, quan et vas presentar una mica públicament, uh, just s'acabava de, de passar el període electoral, un, un preu contacte amb premsa, i d'allà es van destacar tres, o vas destacar tres projectes, no sé dir projectes de d'aquests quatre anys, si et sembla, els, els comentem una mica. Sí, sí. Un seria el, el de fer una... Vas dir una casa de l'estudiant, però vas dir que vas deixar clar que el nom potser no seria aquest, eh? Que és agafar l'edifici Campus, que és el que fa una mica l'Avinguda Jaquara amb carrer Colom, per convertir-lo doncs, en un lloc realment per l'estudiant. En què consisteix aquest, aquest projecte? Sí, a veure, aquí el, la gran avantatge és això ara doncs, de tenir una escola única, és que ara disposem de la gestió de tots els espais les l'antiga escoles. Com a tal, ara podem veure les quines són les necessitats i a partir d'aquí intentar doncs, actuar a nivell global optimitzant el conjunt sempre. No? Ens hem adonat que cada cop més l'estudiantat el que ens està demandant és llocs de treball, llocs de reunió, eh, llocs per fer projectes, perquè cada vegada més des de l'escola estem potenciant justament aquest, aquest learning by, the, uh, by the, que diuen els anglesos de treballar fent en aquest cas, doncs, que a partir d'aquí puguin fer projectes per desenvolupar-los ells doncs, de manera relativament autònoma amb la col·laboració eh, i supervisió de professorat i d'equips de, d'aquí, però que puguin anar treballant ells a les seves hores fora de classe. Com a tal. Amb la qual cosa ens trobem que, que tenim sales de reunions, que hi ha cua justament per poder entrar a fer reunions. I això que en tenim bastant des tot el còmput global, no? de la, que és la gran escola. Per això ens plantegem, o ens plantejàvem en aquest cas, de poder intentar doncs, actuar sobre un sol edifici i que aquest edifici pogués ser accessible el màxim possible. Clar, això el que és més fàcilment aconseguible és aquest edifici, aquest edifici de campus, en el qual doncs, ara mateix el fet de marxar a la direcció de l'escola d'allà per tornar a uns altres edificis antics, o els, eh, els històrics, Ah, ah, alliberem un espai que ràpidament es pot reconvertir en sales de reunions i de treball, justament de grups de treball, de projectes de treball, i tenim al cap, en aquest cas, intentar reconvertir lo que sigui la planta baixa en un espai diàfan i gran, justament per cobrir una altra de les necessitats que tenim a, a, a l'escola, que és el de disposar d'una sala d'estudi que estigui oberta sempre. I sempre vol dir 24 hores al dia i tots els dies de l'any. I és la forma, doncs, el lloc més centralitzat, que no tens que obrir de les portes mm. dels altres edificis, és una sola porta que pots obrir allà, i més a més el centre de control amb el guardi de ciutat al costat, amb el qual és el més fàcil de poder uh, uh, controlar en aquest cas doncs, tot el dia. Mm -hmm. Un altre aspecte que també voleu potenciar, bueno, potenciar no, perquè ja està prou potenciat, són els grups de recerca. Mm -hmm. Actualment en teniu, em sembla que 34, si ho dic mm -hmm. bé, o potser 35, eh, amb, el temps que, amb aquesta setmana o dues que hem passat, més a saber. Uh, la intenció era fer com una mica posar-los en comú, no? Sí. que es coneguin entre ells. No? Que sí, sí. Ells, no? La, la, idea és crear el que s'anomena el Consell de Grups de Recerca. El Consell de Grups de Recerca, de ja fet ja hem fet una reunió prèvia, eh, que encara no està creat com a tal, però ja, no, ja hem fet una convocatòria doncs, de reunió prèvia. La idea bàsicament és de buscar sinergies. Tenim eh, recerca en àmbits diferents, però que en el fons tots són enginyerils eh, i que moltes vegades doncs, et dones compte que per anar a demanar un projecte europeu o poder eh, doncs, demanar un projecte competitiu et calen partners eh, que, que es vas a buscar no sé que portes quan potser aquí també en tens i moltes vegades per desconeixement en aquell moment doncs no hi acabes que hi ha, No? Amb la qual idea és aprofitar aquestes sinergies de treball justament entre, entre grups de recerca que tant serveixi pel que són els grups consolidats, els grans, eh, que, és, que ara ja són referents molt a nivell europeu i a nivell mundial fins i tot doncs, a, a, a quant a publicacions, i d'altres que siguin emergents, justament recercaides joves, amb grups que encara estan acabant de formar-se, doncs, poder aprofitar justament el know-how que tenen els que ja s'han consolidat per poder, doncs, a més a més, doncs, tirar-ho endavant. I tot això, la idea és intentar, des de l'escola, eh, doncs, facilitar la tasca d'aquests recercaides, d'aquests grups de recerca, per intentar veure doncs, què els fa falta per poder intentar ajudar tot el que puguem. I el tercer seria, ja l'has comentat una mica abans, em sembla, que és aquest obrir-se a la ciutat, o de fet sí. ja esteu oberts a la ciutat, no, no, no sou un grup tancat, però ser una part més de la ciutat. No? Com ho voleu aconseguir, això? Sí, a veure, nosaltres, l'escola és una escola urbana. Hi ha escoles que estan a les afores mm. d'una ciutat i que evident, viuen allà a la ciutat. Aquesta no és aquesta la De fet, el campus és un campus urbà, amb el qual ja té una comunicació directa amb tot l'entorn, més directa, eh? des dels pisos d'estudiants fins, evidentment, els comerços que hi ha al voltant, amb el qual, en aquest cas, doncs, estem visquent dins de Terrassa com que estem dins de Terrassa, a més a més, doncs creiem que ha de ser un espai més de Terrassa. És una universitat pública, som una escola pública. En aquests moments ja estem fent moltes activitats obertes, en aquest cas, doncs, a, a la ciutat de Terrassa com a tal. Estem fent doncs, fires, al Mercatec, per exemple, ja a l'aula de la gent gran. Eh, S'han fet doncs, alguna exposició, però l'idea és potenciar-ho més encara. Aquest potenciar-ho més encara, eh, per nosaltres, ho separem doncs, com en tres segments de la població. No? I els que són preuniversitaris, eh, que mm. puguin ser doncs, a, a, a abans de 18 anys, doncs, a partir d'aquí muntar una sèrie d'activitats doncs, de divulgació científica, eh, o de, de transparència doncs, de coneixement, una miqueta doncs, de posar l'enquietud tecnològica així, doncs, amb, amb aquests joves que el dia de demà doncs, potencialment poden ser científics o tecnològics, en aquest sentit, amb el qual doncs, fer xerrades o fer activitats pensades per secundària, eh, batxillerat, pensada per ESO, eh, obrir les portes a qualsevol que ens ho demani, fins i tot anar-hi nosaltres, eh, també a les escoles, en aquest cas, a donar a conèixer el que és l'enginyeria com a tal, el que és l'enginyeria aquí a Terrassa, després els que són universitaris doncs és directe, el seu dia a dia està a la nostra escola i després també els postuniversitaris no? o sigui, a partir doncs, de, de que ja has acabat o que ja no has acabat però ja tinguis edat d'haver acabat no? amb la qual cosa aquí la nostra intenció és aquesta de muntar justament doncs, conferències que puguin ser interessants no només el, el col·lectiu que viu a, a l'escola, també doncs, a, a, la ciutat com a tal, muntar doncs, algun tipus d'exposicions doncs, que també siguin transversals en quant al nivell cultural eh? tenim al cap doncs, també el, el el projecte doncs, muntar algun tipus de campus estiu, això doncs, ara mateix estem amb negociacions amb tractes doncs, amb l'Ajuntament a veure com acaba d'articular com acaba de muntar-ho, una mica doncs, tot plegat, però la és que tenim un espai immens, molt gran, eh? tenim en aquest cas doncs, unes infraestructures doncs, molt ben equipades i que en puguem treure suc o fruit també del doncs, que és la ciutat en la qual doncs, estem. Eh? I és estat universitària, doncs, en aquest cas és Terrassa, doncs hem de ser Terrassa. No? escolta, Xavier, de part de ser el director de l'escola de l'ESEIAT, ja ho així, més acabarem abans, sí, sí. Uh, també a partir d'ara el el, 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 el que és el nou director o directora del, de l'escola gran de la ciutat d'enginyeria de, de l'UPC, també és el delegat del rector. No? Abans hi havia una figura, una persona que era el delegat del rector, mm -hmm. i ara això, aquesta responsabilitat recau, recau en aquest cas en tu. Què, quina responsabilitat eh, suposa, quina feina més suposa aquesta responsabilitat? Bàsicament és un tema de, de, de representació del rectorat aquí el que seria la Terrassa o que seria l'entorn del Vallès. No? Moltes vegades has, doncs, de representar doncs, el, rectorat doncs, en diferents tipus de reunions o diferents tipus d'actes, amb la qual cosa doncs, és aquesta representació. I després també al revés, ets una mica un canalitzador de les inquietuds o de les peticions que puguin haver doncs, per part, doncs, en aquest cas, doncs, de la ciutat i de, i de l'entorn de la ciutat cap a, cap a l'UPC, amb la qual cosa doncs, acaba sent un pont un enllaç no? entre el que seria doncs, el rectorat que està eh, a eh, UPC Barcelona i el que seria el territori, que, en aquest cas, el que seria no el Terrassa i el Vallès com a tal. Mm. La relació amb les altres dues escoles, quines passarà amb, amb el, centre de la imatge i amb l'òptica? Tots, tots estem al mateix vaixell. Vull dir, si va bé amb una, va a les altres, amb la de certa manera, i ara estic a, res, amb molt poc de, del nomenament oficial com a tal, i la primera, tasca, la primera feina que vull fer, un cop sigui nomenat, és justament la de, la de, la de fer una reunió, muntar una reunió, trobar-nos i parlar tots junts en aquest cas d'aprofitar de, de, de sinergies i que evidentment doncs, tots per mi tots som UPC, Terrassa, com a tal, eh, bueno, penso que hem de remar cap al mateix costat sempre. Uh, ja sé que que amb el tema amb les escoles tècniques i d'enginyeria, el tema nom, és és una cosa molt complicada i que normalment sempre es pot, per aquests noms, així llargs. <gut> sí. En aquest cas no s'eu gairebé superat, uh, aquest aquest sobre la ciutat, uh, no entra una mica en contradicció amb tenir un nom gairebé ben pronunciable que la gent li pugui costar de de pronunciar. Amb això hi ha algun tipus de de bon, bueno, no sé, de, de posar-li algun nom més comercial que la gent pugui dir, anem allà que okay, ara és gent de l'escola d'enginyeria, no, no hi ha un nom... No, no, de fet som l'escola industrial. Mm. Vull que aquí a Terrassa ens coneix per l'escola industrial. I això, òbviament, segueix, com a marca com a logo. Després, el que també voldria destacar és que, clar, nosaltres som l'UPC de Terrassa. Com a tal, doncs, en el fons, acabes d'anar a l'UPC. O sigui que el nom és complex, el nom és, és més de caire intern que una volta de caire extern sobre, a, a, nivell de màrqueting. Però, bueno, és el que vol la comunitat, que això és haver un procés doncs, de, de votacions, un mm. eh, tipus referèndum, no? que està molt de moda, i és el que veurà tothom, si sentia més còmode doncs, que hi haguessin doncs, les, les, els àmbits dintre del nom perquè quedi clar doncs, què estem fent aquí en aquest cas. Ah, sí, ens queda un minut, eh, que t'ho haig de preguntar. Com a Vilafranquí, el tema Minyons, el tema Castells, com el portem? ho portem? Ho seguies allà? Tens el cor dividit o, o no? O, a més a més, fins i tot el fet de tenir els bargans de color verd és cosa teva o no té res a veure? No té res a veure, no té res però sí m'agraden els castells. Vale? és que sóc creient no practicant, creient no practicant en aquest cas. M'agraden molt els castells per moltíssim. De fet, considero que els castells no és res més que el reflex de l'enginyeria, en no? el fons, eh? perquè és, és organització, són estructures i resistència de materials, no? fins i tot la transferència de fluids, eh? podríem arribar a parlar, però a partir d'aquí, jo crec, no, no, justament, alguna vegada m'ho han dit, hi eh? ha estudiants meus que són minyons, m'han preguntat, i de fet, com vaig a Vilafranca, també em pregunten, dir, estic al mig, no soc d'enlloc, ni d'aquí ni d'allà, perquè a Vilafranca em diuen que, clar, que defenso els minyons, entre cometes, i d'aquí em els, que defenso els cafès dels verds des d'altre de, punt de vista, no? El que sí que penso que és una activitat, per exemple, que, que vaig ser un dels que vaig potenciar just per exemple, que hi hagués reconeixement de crèdits als bargans d'aquí doncs al campus de Terrassa, mm -hmm. perquè considero que realment és una activitat molt profitosa i molt positiva pels futurs enginyers, no? perquè justament és que aquí, per aquest treball en equip, aquest esprit de sacrifici, justament aquesta intentar buscar un projecte comú, un objectiu comú i treballar-hi tots. No? Molt bé, doncs ara sí que ho hem de, ho hem de deixar aquí. Xavier Gràcies, director de l'Escola super... de eh? Superior sí, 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 d'Enginyeria sí. Industrial Aeroespacial i Audiovisual de, de Terrassa. Moltes gràcies, enhorabona per aquesta responsabilitat i anem seguint els passos que segueix l'escola i aquesta, tot aquests objectius que us heu anat proposant. Gràcies a tots. Gràcies fins la propera. Gràcies. I vosaltres ens retrobarem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa. Parlarem amb l'actriu Montserrat Carulla, que justament vindrà aquí a Terrassa. adéu una setmana. one two